Al Museu Etnològic s'han celebrat durant 3 dies les jornades d'història local. Han estat un total de 8 conferències que ajuden a entendre i conèixer millor la nostra història i el nostre patrimoni. La Casa Gran ha acollit les jornades d'història i sobre la història valenciana i el seu estudi i la poca difusió que se'n fa a través de les revistes especialitzades parlaven Vicent Baidal i Ferran Esquilache. Presentaven el llibre Fer Arca 2, una aposta editorial per a publicar la història medieval valenciana. El que fem són xicotetes píndoles d'història de temes determinats, per exemple, els valencians des de quan són valencians, la crema de Cocentaina que la van cremar en 1304, el paper de la dona en l'edat mitjana, com funcionava la medicina i els hospitals també en la societat medieval, i a través d'això de 16 xicotetes píndoles, 16 xicotetes històries, doncs ens endinsem un poquet en la història medieval dels nostres avantpassats.